La IAEDEN Salvem l'Empordà i la Plataforma per la Garriga han realitzat una acció a Llers contra l'amenaça d'instal·lació d'una nova pedrera a la Garriga d'Empordà. Afectaria una part de la zona protegida per la figura europea Xarxa Natura 2000. Han desplegat aquesta gran imatge que contraposa pedrera en paisatge. Tant la Plataforma per la Garriga com la IAEDEN vam estar 10 anys, més o menys el 2002 o el 2012, batallant per una altra pedrera a les Clotes que vam aconseguir aturar. No només vam aconseguir aturar aquella pedrera, sinó a més vam aconseguir que tota la xarxa, que tota la Garriga sigui Xarxa Natura 2000, una figura de protecció europea, i a més el Pla Territorial Parcial de Comarques Gironines va diagnosticar, va decidir que aquell sòl era d'especial protecció. Tot i això, en aquests moments, passats tots aquests anys, l'Ajuntament de Llers, una vegada més, promou, es pot dir que promou, noves pedreres a la Garriga i en comptes d'intentar conservar el territori no fa altra cosa que una vegada més destruir-lo. Estem aquí per fer el màxim i la màxima pressió perquè aquesta tramitació no tiri endavant i que per fi puguem vetllar i seguir conservant la Garriga i no seguir aturant pedreres com fa 20 anys enrere. Aquestes entitats ecologistes, a més de lluitar contra la pedrera, volen posar en valor la Garriga d'Empordà. Tenim dues vies d'actuacions, una, evidentment, fer tots els mecanismes i totes les accions de difusió i de denúncia d'aquesta pedrera fins on calgui, i la segona acció que també tenim prevista és, en comptes de només sempre intentar aquesta part reivindicativa, sinó també una part propositiva, ens plantegem fer una jornada d'estudi sobre la Garriga per trobar la manera de buscar els mecanismes per incentivar que la Garriga sigui un actiu cultural, un actiu turístic sostenible, un actiu natural. La nova pedrera afectaria un espai de 74.000 metres quadrats a la Garriga. L'Ajuntament de Llers ha assegurat que seran molt exigents en l'avaluació mediambiental, patrimonial i social de l'afectació d'aquesta possible ampliació.